L'estudi que presentem avui es focalitza en càncer de mama i concretament en càncer de mama hormonal positiu, HER2 negatiu, un càncer de mama que representa el 70% de tots els tumors. Durant molts anys, nosaltres i altres hem demostrat que aquest grup no és un grup homogeni, sinó que almenys hi ha 4 subtips moleculars de càncer de mama hormonosensible: luminal A, luminal B, HER2 enriquit i basal-like. Hem fet investigacions en càncer de mama precoç, on hem demostrat el seu valor pronòstic i potencialment terapèutic. La novetat d'aquest estudi és que ens focalitzem en el càncer de mama metastàtic. I per fer això hem analitzat 1.160 mostres de pacients que van participar en 3 estudis de fase 3, on totes les pacients rebien tractament hormonal i la meitat rebien un fàrmac novedós, que és el ribociclib, que és un inhibidor de CDK4/6. El que hem demostrat és que els subtips, la classificació molecular és pronòstica, és a dir, prediu el comportament de la pacient amb aquest tractament, però no només això, sinó que hem demostrat que aquesta classificació prediu benefici al ribociclib. I concretament hem demostrat que la gran majoria de subtips es beneficien, però el subtip basal-like, que representa un 3%, no es beneficia, i un subtip molt agressiu, que es diu HER2 enriquit, té un gran benefici a aquest fàrmac. Això el que ens portarà és a subdividir aquesta malaltia metastàtica en aquests 4 subtips, i els estudis clínics ja estan en marxa.